la iniciativa d'aquest acte sorgeix de la Fundació Castell de Peralada i la doctora Boada tenen converses i veuen una mica com podem unir la música amb el que són els malalts amb malaltia d'Alzheimer. Un programa per poder reproduir el que a la gent normal ens agrada, escoltar de la música i ens agrada recordar d'una peça, ens va semblar que era idoni per fer un programa educatiu de psicoestimulació cognitiva i junt amb Fundació ACE amb malalts d'Alzheimer. El Festival de Peralada presenta, com sabeu, uns 25 espectacles cada any, però el moment més destacat és quan presentem l'òpera que fem a l'Auditori Gran. Aquest any és La Traviata de Verdi i ens va semblar molt propici demanar al cor participant, que és el cor intermezzo, que pogués participar en el taller Música per la Memòria, Art per la Memòria. Vamos a cantar en italiano, que es un poco difícil, y bueno, por eso estamos ensayando para poderlo cantar bien. Ho fem el millor que sabem perquè, clar, no som experts, però bueno, crec que anirà bé i sortirà bé. Sí. Estamos encantados de la invitación que nos ha hecho la Fundación ACE y la Fundación del Castell de Peralada. Intermezzo viene con todo el cariño del mundo y venimos a cantar el brindis de la Traviata. Ha sido un ratito, una tarde de música, de abrazos, de llantos y ha habido un poco de todo. Y la verdad que muy agradecidos y deseando poder volver. Potser demà passat, dintre un mes, no se'n recordaran de la Traviata, però que aquesta Traviata estarà al record de tots els que han estat avui i recordant aquesta Traviata, ells continuaran tenint memòria. Aquesta és l'experiència.